Amigues telespectadores i amics telespectadors, hi ha noms genuïnament valencians pels quals tinc una especial devoció. Entre ells es troba el de Batiste. Encara que la forma baptista o baptiste són les més habituals en els registres cultes, preferís utilitzar-les com a substantiu o adjectiu abans que referir-me a elles com a una persona. És tan genuïn el nom que d'ell potser es deriva la paraula batistot. Encara que, com es posa el gran lingüista José la Creu, sembla que esta és una adaptació de l'occità antí batistot, que significa altercat, o que, segons el diccionari alcover cobert moll, deriva de batre en la contaminació de batista, la realitat és que, d'una manera o d'una altra, hi ha algun tipus de relació entre les paraules batista i batistot. El més important és que, a més, ens referim a una commoció o a un desmai. Això és el que m'agradaria que quedarà avui clar. Diem, per tant, que una persona ha agarrat un batistot quan es disgusta de manera intensa per algun contratemps. També l'emprem si algú o alguna perd el sentit i es desmalla. Una forma sinònima és enreveixinar. En castellano, el equivalente es berrinche, para que no está en mesa en la nuestra lengua. Yo, para acabar, es desiche, que no es conmocionen ni tampoco es desmayen, pero que si por alguna ra rao pasa, piensen que pueden emprar la palabra batistal. Recapitulando, baja la incidencia